Lady Margaret, com cada dijous, va sortir de casa seva i anava a un petit restaurant que hi havia a la vora. I sabeu per què hi anava allà? Perquè feien una sopa de galets amb mandonguilles. Oh, que bones! Com enlloc sabia que les fessin. Eren més bones que les que ella feia. I per això, cada dijous, ella s'arreglava, es posava el seu barret de palla a sobre els seus cabells platejats, agafava la bossa, el seu paraigües que mai el deixava, tancant la porta de casa seva, se n'anava com una figureta de porcelana fins al restaurant. A l'arribar allà, saludava l'amo del restaurant. Bon dia, George! Bon dia, senyora. Com estàs avui, George? Molt bé, senyora, i vostè també. Què voldrà menjar avui? Home, George, quines preguntes que em fas? Però si sempre demano el mateix. La sopa de galets amb mandonguilles, que les feu molt bones. Ah, i sobretot, el plat ben ple, ben ple. Descuida, senyora, ja pot seure. I Lady Margaret es va treure els guants que portava blancs, va deixar la bossa a darrere el raspallet de la cadira i el paraigües i se'n va anar a rentar les mans. Quan va tornar, va quedar esverada. En el lloc on tenia que seure hi havia un home i a més era negre. Va pensar, que descarat! Però per descarada jo què es pensa aquest poca vergonya? Es va plantar davant d'ell mirant-lo fixa. L'home tranquil·lament estava menjant i al notar la presència d'aquella persona va alçar els ulls, la va mirar i va somriure, però va continuar menjant. I ella va dir, poca vergonya tu, ja veuràs jo doncs. Va seure, va tensar la mà a la taula del costat, va agafar una forquilla i una cullera i es va plantar davant d'ell. L'home se'l torna a mirar, somriu i li apropa el plat fins al centre de la taula. I ella, sense tallar-se un pèl, cullera va i cullera ve, anar menjant del mateix plat. Quan ja estava més o menys a la meitat del plat, l'home s'aixeca, la saluda amb un somriure. Bonjour, madame, bon appétit, au revoir, i va marxar. Ella se'l va mirar. A sobre que és negre, no l'entenc el que diu. I ara hauré de pagar jo aquest plat. Però primer me l'acabo. Quan es va acabar, va cridar, George, porta'm el compte. Es va girar per agafar el monedero i... George, m'han robat. Va venir el George. Què li passa, senyora? Què li passa? Que m'han robat. Segur que ha sigut aquell home negre que hi havia aquí. Ell, no hi havia ningú més. M'han robat el monedero. No pot ser, ha sigut ell, segur. Senyora, està segura del que diu? Segur, no hi ha ningú més. Ha sigut ell que m'ha robat. Aviam, senyora, mirem les coses amb calma. Aviam, tranquil·litzis. Miri, primer de tot, veu aquella taula d'allà? Allà jo veig el seu bolso, el seu paraigües, el seu barret i un plat de sopa de galets, que el temps que hi porta allà ja estarà fred del tot.